us agraïm que hagueu vingut a aquesta jornada, després ja farem més formals els agraïments que haguem de dedicar. Dir-vos que és l'última xerrada, l'última ponència de la jornada i per tant no volem fer-nos pesats, no forma part de les nostres intencions. Anem a veure. Les diapositives que presentarem potser no són tan lluïdes com les que han presentat els ponents anteriors, però el que sí que podem dir és que són fresques, perquè les han fet aquesta matinada. O sigui, és tot d'avui mateix, tot això. Molt bé. La veritat és que nosaltres, com a equip d'atenció primària, podem fer de tot i a la vegada no tenim capacitat per fer res, com aquell que diu, perquè som experts en moltes coses, o sigui, som experts. Tenim habilitat en moltes coses, però a la vegada no som experts específicament en res. I clar, primer dir això, o sigui, nosaltres no som experts en cures pal·liatives ni tampoc, per exemple, en aquest moment a l'equip d'atenció primària de Balaguer s'està duent a terme cap projecte ni cap programa específic en el que és l'atenció al malalt terminal ni tampoc s'està fent cap projecte de recerca, sinó que simplement ens han convidat perquè som l'equip d'atenció primària a l'àrea bàsica que atén els pacients d'aquesta zona. Quedi això clar per avançat. L'altre dubte que teníem, per això ens ha retardat molt que comencéssim a estructurar la xerrada, és conflictes. Quins conflictes? Clar, nosaltres, com a equip d'atenció primària, com a metges i infermeres de família, la veritat és que no som molt donats a conflictes. Som un tipus de personal molt elàstic, amb alta capacitat d'adaptació en moltes circumstàncies, fins i tot adverses. Ens diuen, faràs 35 visites, després 2 domicilis i per la tarda tens guàrdia. I acabes la jornada amb aquell somriure, no tens problema. Diuen, farem la reforma del centre d'atenció primària, estarem 2 anys en fer-lo, tarden 4, estem allí amb un vestidor que és com el metro de la línia 5, amb una sola dutxa, que durant 4 anys no es va dutxar ningú, perquè és 4 anys el que van tardar les obres, però ningú es va enfadar. Algú ha vist alguna vegada algun metge de família anar a algun taulell, algun administratiu i dir-li a mi no em programis més això perquè aquests pacients no els penso veure en aquesta agenda i tal? No. El metge de família i l'infermera de família no tenen aquest tarannà. Nosaltres no som donats als conflictes. Amb la qual cosa ens va quedar molts dubtes sobre de què havíem de parlar, i menys conflictes amb els pacients i amb la família. Nosaltres no ens enfadem mai amb els nostres pacients. Algú dels que estan aquí alguna vegada s'ha enfadat amb el seu metge de capçalera o el seu metge de capçalera li ha pegat alguna bronca? Aixequeu la mà. Ningú, perquè és així. Llavors, com que era l'última xerrada, ens van dir la gent estarà molt cansada i després es tracta que vosaltres provoqueu una mica el personal. Llavors, clar, són moltes coses, moltes responsabilitats. Jo vaig tornar a pensar, a veure, per què m'hauran convidat a mi a fer aquesta xerrada, quan jo, de fet, no soc un expert en cures pal·liatives. La veritat és que jo aquí estic portant un cupo bastant jove i tinc pocs pacients en situació terminal, poquíssims. I abans, després de fer l'especialitat, vaig estar molts anys fent coses no assistencials, vull dir que no tinc molta experiència. Tornant a l'època en la qual jo em vaig formar en medicina de família, clar, jo vaig tenir un tutor que la seva màxima o la seva manera de treballar dins de l'equip, el tema de l'atenció al pacient terminal, l'atenció pal·liativa, doncs la veia d'una manera que llavors aquí sí que vaig començar a veure que era algo amb la qual jo podia estirar, era algo de lo que podia traure suc. Jo em vaig formar a Barcelona, a l'equip d'atenció primària Gòtic, i el director de l'equip tenia una manera d'interpretar el que és l'atenció al pacient terminal, que era una mica, potser, el tema de generar una mica de mal rotllo. Com que no hi ha Mourinho ara, doncs el paradigma del mal rotllo el tornem a focalitzar en Darth Vader. Qui d'aquí no ha vist l'Imperio contraataca? 3. I què feu aquí? No es pot anar per la vida intentant tenir una filosofia social i assistencial sense haver vist els 6 episodis de Star Wars. Bé, que sapigueu que
que Disney ha comprat els drets de LucasArts per continuar fent pel·lícules de Star Wars i que Darth Vader ressuscitarà. O sigui que en un context que podeu tot el dia matant a gent, doncs jo almenys us porto algú que ressuscitarà en el futur. Bueno, tornant al mal rotllo, que és el motiu pel qual havíem posat aquesta foto aquí i el motiu pel qual jo l'únic record que tinc de quan es parlava de PADES i terminals i tal, quan era resident, era aquest d'aquí. Això que consti, que vagi per avançat, que jo no professo aquesta màxima, que això és el que jo vaig aprendre de resident, perquè a l'equip d'atenció primària gòtic, quan jo estava fent de resident, doncs es deia això. I per tant, sobretot que ningú m'atribueixi aquestes paraules. Aquestes paraules són d'una persona que està en aquesta taula, que no diré qui és un home, i per tant, que no és aquesta persona d'aquí. I no diré res més per protegir la seva identitat. Sigui com sigui, deixem-nos de frivolitats. Realment, si hi ha una situació de conflicte avui dia en la medicina és aquesta, lamentablement, i anem a intentar començar la xerrada de forma seriosa. En primer lloc, estem a la quarta jornada d'actualització en cures pal·liatives. El més important del tríptic és que a les 2 s'ha d'acabar i per tant nosaltres intentarem complir el programa. I abans de continuar, evidentment, és obligatori donar les gràcies a Hestia, a Hartmann i a Hilrom, que gràcies a ells podem fer la xerrada. O sigui, moltes gràcies. Molt bé. Quan nosaltres parlem de conflicte, la base conceptual del conflicte neix bàsicament per aquestes dues realitats. La primera és que enfrontar-se amb la idea concreta de la mort no és fàcil. Això és una idea que transcendeix a qualsevol professional, a qualsevol especialitat, a qualsevol estructura, a qualsevol servei o sistema sanitari. La mort és una realitat que posa en entredit moltes de les seguretats que tenim, tant a nivell humà com a nivell espiritual. I per tant, l'enfrontament a la mort, que és algo constant, per altra banda, per tots els professionals sanitaris, doncs no deixa de ser una dificultat quotidiana. I després, en aquest entorn sanitari, en el que ha anat sorgint, s'ha anat creant, en el que moltes de les angoixes vivencials siguin ja no exclusivament de caire sanitari, sinó que siguin de caire social, espiritual, fins i tot, emocional, totes es canalitzen cap als serveis sanitaris, doncs el que ens trobem, les UBAs, les unitats bàsiques assistencials, els metges, infermeres o les metgesses infermers, és que hem de fer un paper com de director d'escena, un paper de recollir totes les circumstàncies que normalment no acostumen a ser fàcils d'acollir i fer com de director d'escena que controli totes aquestes circumstàncies i que vagi acompanyant a la persona fins a la mort. Són aquestes dues realitats les que bàsicament són la font del conflicte. Com podrem estratificar? És a dir, el conflicte com a tal pot ser una realitat una mica pesada. Jo he pensat que un bon esquema per seccionar o dividir o intentar fer classificacions, de vegades una cosa molt subjectiva, seria aquesta. Per una banda, al centre, el conflicte personal pròpiament, el conflicte del professional, el fet d'enfrontar-se a la mort, com comentàvem. En una altra circunferència hi hauria el pacient i la família, que al cap i a la fi són els que demanden i als que s'ha de prestar atenció i donar solucions.
I englobant tot això hi hauria els circuits, les guies de pràctica clínica, etc. El resum de la xerrada serà anar entrant en cada una d'aquestes realitats concèntriques, la primera de les quals són les guies i els circuits. I en aquest punt de la xerrada jo voldria que la Carme exposés això, quin és el circuit, quin és el model de continuïtat assistencial des del moment de la recepció o del coneixement que existeix un cas d'un pacient terminal o un pacient que necessita cures pal·liatives, com circula des que entra fins que es prenen decisions a nivell de l'equip d'atenció primària aquest pacient dins de l'equip. I després de tot també voldria dir-vos, com ha dit ell, que jo no soc especialista en res i actualment, i ja fa 6 anys, jo soc la referent d'intervencions comunitàries dintre de l'àrea bàsica de Balaguer. Aleshores, com diu ell, d'experts en aquest tema, la veritat és que no ho som. Sí us hem de dir que nosaltres jo us presentaré aquí el model de continuïtat assistencial, que és una línia de treball que està elaborada per la Direcció d'Àmbit de Lleida, d'atenció primària. I aquí vaig veure moltes cares conegudes de companys d'atenció primària que segurament estan més al dia que jo, perquè com ha dit el Jesús, l'àrea bàsica de Balaguer, CAR de Balaguer, en aquests moments la veritat és que anem molt a poc amb els projectes perquè, com ha dit ell, ja tenim una miqueta de feina en ficar-nos a puesto nosaltres i fem fusió amb l'altra empresa que estem treballant conjuntament. Aleshores jo us explicaré una miqueteta aquest model que és una miqueteta una guia de treball per treballar una miqueteta aquests casos de complexitat. Com ha dit ben bé el doctor Espinosa, aquí a Lleida encara no estem molt posats en el malalt crònic expert, està una miqueta parat. Sí que hi haurà zones de Lleida i àrees bàsiques que van amb un ritme, però anem tots amb ritmes diferents. Llavors potser el que jo explicaré a molts companys meus aquí baix potser van molt més adelantats que jo, però una miqueteta perquè veguéssiu, com diu el Jesús, que de quina manera podríem treballar-ho, aquest tema. Jo, si no t'importa, Jesús. Aquesta línia de treball és un model de gestió de casos. La gestió de casos ja fa molt temps que se'n parla, ja fa supertemps que en moltes zones de Catalunya es treballa. Aquí a Lleida, que per cert la trobo a faltar una companya, que és la Carme Monsó, que és la pionera en aquest tema de la gestió de casos i l'infermera de gestió de casos, l'únic que han fet és una miqueteta treballar-ho agafant diferents línies. Llavors us explicaré una miqueteta què és la gestió de casos aquí en aquesta línia. Els objectius d'aquest model és oferir a la persona, com parleu tots, de complexitat dels seus cuidadors, que la prestació del servei sigui adequada a les seves necessitats. Contribuir a garantir aquesta continuïtat assistencial, és a dir, un usuari, un malalt, un pacient, quan es passeja per les diferents rutes, a vegades els perdem. Llavors el que s'està intentant és treballar conjuntament entre els diferents hospitals, PADES i diferents recursos, una miqueta treballar conjuntament perquè aquest malalt no es perdi ni ens perdem nosaltres. I racionalitzar els recursos. En aquest moment, com diu el Jesús, estem tot el dia racionalitzant i evitant, sobretot, els trasllats innecessaris d'aquests malalts, perquè a vegades sí, com ho he dit per aquí, que no se sap què fer, si derivar-lo, si no derivar-lo, què fem, què no fem. Llavors, intentar entre tots que aquests usuaris estiguin a casa o a les unitats on estiguin i que no siguin reingressats d'una manera fora de temps. Quines són aquestes línies de treball? És les actuacions relacionades amb un continu assistencial, identificar i valorar el pacient amb un prealt de risc, és a dir, que sempre intentarem buscar aquests malalts de risc, professionals d'enllaç amb l'àmbit hospitalari, és a dir, que a totes les àrees bàsiques d'aquí de Lleida hi ha una persona referent i als hospitals, a l'Arnau tenim una persona en diferents àrees que són referents que es fiquen en contacte amb nosaltres, i actuacions relacionades amb la conciliació i l'adherència del tractament. Conciliació del tractament a l'alta dels pacients i valoració de l'adherència del tractament. Quines són les vies d'entrada d'aquests pacients? Derivats de l'EAP,
gestió de casos complexes, o preals hospitalaris. Hi haurà uns preals de baixa complexitat i uns preals de risc. És a dir, que nosaltres, des de l'hospitalària, s'ha creat un grup de treball en el qual es va intentar treballar de quina manera gestionàvem els preals. I es van dividir amb els de baixa risc i els d'alt risc. Els circuits serien diferenciar quins eren, els de baixa complexitat i els d'alt risc. Nosaltres ara el que sí hem treballat, i algunes àrees ja ho estan treballant, ara es delega el preal que el pugui gestionar els administratius, les gestions i serveis de les àrees bàsiques, perquè moltes vegades es donaven altes els caps de setmana o dies de festa i moltes vegades les infermeres o la persona indicada de referència no sabia qui havia d'atendre. Llavors el que se fa ara és que arriben els preals a un administratiu de l'àrea bàsica i aquest administratiu deriva a l'infermera o la gestora de casos o la gestora de referència. En el moment del preal, si és de baixa complexitat, el que fa és apuntar-li a l'infermera de referència la visita i si s'ha d'anar al domicili vindrà al centre i si s'ha de fer telefònicament. I el preal de risc és aquí on ja comença la nova figura que s'ha creat, que és la infermera de gestora de casos. Com us estic dient, no estic inventant res perquè al resto de Catalunya hi ha llocs que està funcionant, s'han anat adaptant una miqueteta a aquests programes. Llavors, el preal de risc, que serien aquests malalts complexos, que com ha dit el lector Espinosa, no tots tenen una etiqueta, poden ser complexos per moltes situacions, no perquè siguin terminals, sinó per altres tipus socials o per altres tipus de problemàtica. Aquesta sí que seria derivada, la visita, els administratius la passarien a la infermera gestora de casos. D'acord? El preal de baixa complexitat s'hauria de donar una contestació entre les 24 i 48 hores. Això sí que es demana dintre de la nostra competitivitat. És a dir, un malalt que ve d'alta amb un nivell de baix de risc, se considera que l'infermera ha de donar-li una atenció en les primeres 24 o 48 hores. A més, tenim uns registres que ho hem de registrar i ara és un motiu de l'EQA i de les DPOs. El preal de baixa complexitat, com he dit, la infermera de gestió de cas és una part passiva, vull dir que això faria l'infermera de la unitat bàsica, sigui el circuit acordat per l'administratiu, la continuïtat la portarà sempre l'infermera de referent del pacient i en cas de dubtes, que hi ha hagut algun dubte, se ficaria en contacte amb l'infermera gestora de casos. El preal de risc sí que aquí ja entra el paper del que és la infermera gestora de casos. Tots aquells preals que se consideraran de risc que ens ho donaran o els hospitals o el PADES o qualsevol servei que estigui en contacte amb nosaltres, sempre se li passarà a la infermera de gestió de casos. L'avís l'avisarà sempre la infermera de l'hospital que li doni l'alta, que normalment són les de l'UCA, la unitat de cuidadors aguts de l'Arnau. De moment, nosaltres estem treballant de moment amb l'Arnau, però el Santa Maria queda encara pendent, creiem que no tardarem gaire. I també valorar si s'inclou en el programa de gestió de casos. És a dir, que nosaltres dintre del programa de l'ECAP, que treballem en la nostra àrea bàsica, hi ha una part que és gestió de casos. Llavors, la infermera considera aquesta infermera si se fica dintre de la gestió de casos. I si es farà el seguiment amb la UVA o no. Això és el que ella intentarà fer. I la infermera aquesta de gestió de casos és la que ha de garantir la continuïtat d'aquesta assistència. És a dir, que ha d'estar pendent contínuament si d'aquest malalt s'està fent el que se li havia d'haver fet. Quins són els criteris d'inclusió al programa de gestió de casos? Els reingressos, més de 2 reingressos. La polimedicat, aquí fiquem més de 10 fàrmacs, s'està parlant amb menys, de 7 i 8, vull dir que s'està baixant la polimedicació. Amb un risc social, això també segons el model d'organització de l'EAP, segons com s'organitza el CAP, i motius també es donen molts ingressos d'insuficiència cardíaca o malalties obstructives, descompensades. Com funciona la infermera aquesta gestora? Forma part del grup de cronicitat, és a dir, totes les àrees bàsiques tenen un grup de crònics, que són uns companys que són referents del malalt complex.
Aquesta gestora ha d'estar dintre d'aquest grup perquè ha de conèixer com s'està treballant, quins circuits, quines rutes s'estan elaborant, conèixer quasi la majoria dels casos complexos del centre, perquè clar, ha de saber com estan els casos complexos dintre de la seva àrea bàsica, i treballar les transicions, és a dir, el que hem dit abans, treballar els canvis aquests de treballar en conjunt amb la UCA, amb l'hospital, amb el PADES, amb residències, amb sociosanitaris. Vull dir que aquesta infermera és l'enllaç de tots aquestes transicions que té aquest usuari. Contacte amb els pacients complexes i fa el suport familiar. Totes aquestes infermeres, que aquí veus n'hi ha unes quantes, tenen un telèfon que estan, mentre treballen, connectades amb aquest telèfon. Per qualsevol moment, aquesta infermera la poden trucar i ha de fer el circuit que li demanen. Vull dir que aquí jo sé que hi ha uns quants que porten el telèfon apagat però que estan aquí. Què se fa a les actuacions a l'alta? Què hauria de fer la gestora de casos d'atenció primària? Fer una valoració geriàtrica integral, si és un pacient geriàtric, el que han dit abans. Aquí no parlem de sols de terminals ni geriàtrics, sinó que hi ha molta gent que té d'altres problemàtiques. La social actualment és una gran problemàtica i a vegades no la tenim en compte i és el que ens està donant actualment molts problemes orgànics. I a vegades és el que està més una miqueteta desemparat, costa una miqueteta. Donar d'alta la inclusió en el programa de gestió de casos, revisió dels diagnòstics, això s'ha de fer cada vegada que es pot, perquè pot variar. Conciliació del tractament a l'alta, sí, perquè és important, perquè a vegades no es treballa el tractament i a vegades es perden els tractaments o es dupliquen els tractaments. Valorar també el suport familiar, cuidador i identificar qui és el cuidador, això és superimportant. Hem d'identificar qui és el cuidador, perquè és el que treballarà amb nosaltres. I valorar la valoració social, coordinació amb les treballadores socials, no només de la nostra àrea bàsica, sinó de les treballadores socials que tinguin dintre de l'àmbit. Per què? Per evitar els reingressos i assegurar un seguiment de continuïtat. Estic enrotllant, però ja acabo. Llavors parlarem de la conciliació de la medicació. Jo crec que això és molt important, nosaltres ho hem de treballar, que consisteix en comparar de forma sistemàtica la medicació habitual del pacient amb la medicació prescrita després d'una transició. Heu de pensar que a vegades, sense donar en compte, als pacients se'ls canvia moltíssim la medicació. Si no es té a vegades cura d'aquest tema, hi ha moltes vegades que dupliquen, no es prenen la medicació i tenim problemes de tractament. Llavors, és molt important analitzar i resoldre aquestes mancances, documentar i comunicar dels canvis. Sobretot això, perquè a vegades no ho fem. Arriben amb els pedaus d'alta i a vegades hi ha un follon amb la medicació. L'objectiu és garantir que els pacients reben tots els medicaments necessaris i la dosis, l'administració, la pauta i la durada. Això també és veritat, perquè a vegades la durada no se'n donen compte i se la prenen potser 3 mesos i se l'havien de prendre 4 dies, d'acord? I sobretot això perquè nosaltres no tenim de conflictes. Treballant, els metges d'atenció primària, ho he de dir, ho sento així, no tenim conflictes entre les infermeres i els metges. Ens respectem i valorem els nostres coneixements, la nostra avaluar, i per això fico aquí baix. En cap cas no és avaluar la pràctica mèdica, vull dir, les infermeres aquestes que estem fent això no estem dient que s'ha fet malament o s'ha fet bé aquest tractament, sinó el que fem és detectar i corregir possibles errors de la medicació o de qualsevol tipus de cosa que ens passi. Com us he dit, a totes les àrees bàsiques hi ha una referent infermera gestora de casos. Tenim a la UCA de l'Arnau, tenim també els referents, que per cert he de dir que està funcionant molt bé, i després tenim algunes plantes de l'Arnau que ja tenim també infermeres en les quals també podem connectar, d'acord? I jo he acabat. Avui aquest riu no és així, però normalment és així. Moltes gràcies. No teòriques, sinó línies de reflexió, simplement. Aportaré alguna evidència científica, però bàsicament són línies de reflexió el que jo estic plantejant a partir d'ara. Després o sigui, en el procés assistencial, jo penso que un dels conflictes que hi ha en la pròpia atenció al malalt i a la família
tot i que l'atenció al programa, o sigui, el programa d'atenció al pacient en situació terminal és un programa, doncs encara jo penso que no està suficientment dissenyat. Per exemple, jo diria que en el nostre equip no està suficientment ben dissenyat i possiblement en molts dels equips d'atenció primària no ho estigui. Això fa que a vegades hi ha conflictes en la distribució de responsabilitats. Qui veu aquesta persona aquest dia, qui el veu durant el cap de setmana, qui va fer la cura del matí, qui va fer la cura de la tarda, quan hi ha intervenció d'un equip de suport, de vegades el fet que no hi hagi uns programes meditats fa que existeixin aquests conflictes en la distribució de responsabilitats que, clar, inevitablement es transmeten a la família. Doncs si al meu pare se li ha de fer una cura 2 cops al dia, qui vindrà al matí, qui vindrà a la tarda, qui vindrà el dissabte? Què he de fer si no ve ningú? I una altra cosa que ajudaria a millorar el procés assistencial tant al professional com al pacient seria dissenyar indicadors de qualitat. Actualment no hi ha cap indicador ni que sigui molt tou, ni que mesuri només un aspecte molt concret del procés que nosaltres puguem utilitzar per saber que s'estan fent les coses bé en cada situació des de l'equip d'atenció primària. És una mica l'indicador ocult, tots tenim la sensació de que el que s'ha fet en aquella situació, en aquell cas concret, s'ha fet bé, però tampoc tenim eines objectives per mesurar-ho. Això és un conflicte, diguéssim, de cara a que pot comprometre la qualitat de l'assistència cap al pacient i a nosaltres també fer perdre'ns informació de quins aspectes podem estar deixant de millorar. Hi ha un problema de manteniment de les habilitats. L'ús de fàrmacs, per exemple, moltes tècniques de maneig de l'entrevista, ja veurem després, d'anàlisis de la situació familiar, requereixen, com passa amb la RCP, amb la reanimació cardiopulmonar, que periòdicament anem actualitzant aquestes habilitats. Dins dels programes docents dels nostres equips tampoc està com a prioritat fer una formació periòdica en el que és maneig farmacològic o maneig clínic del pacient terminal. I la continuïtat, el que us deia, qui veu el pacient el cap de setmana, qui veu el pacient quan passa tal cosa, tal. És important conèixer quina és la malaltia del pacient, el seu pronòstic i les opcions terapèutiques. Moltes vegades per conèixer això s'ha d'anar algo més enllà de l'informe d'alta hospitalària i requereix una mica de feina subterrània, de contacte del professional responsable, moltes vegades el metge, amb els serveis on ha estat aquesta persona abans de l'alta. Solen ser serveis hospitalaris. I moltes vegades és important l'objectivitat. Quan a una persona, a algun pacient, se li diu que ja no hi ha quimioteràpia, per molt que nosaltres, degut a l'afinitat, a l'empatia que hi ha amb aquella persona, pensem que com és possible que s'hagi decidit que ja no hi ha quimioteràpia, doncs, com a professionals d'atenció primària hem de pensar que no és la nostra competència decidir quan s'interrompeix un tractament de quimioteràpia i hem de ser realistes i assumir-ho. I això és una de les premisses que ens ha de facilitar objectivar quina és la situació real d'un pacient. Ser el més escèptics possible, el més objectius possible, intentar veure quins són els plans o intentar dissenyar quins són els plans terapèutics. Això és una cosa que s'ha de fer molt bé a infermeria i potser el que és important també és implicar la família i el pacient en els objectius d'aquests plans. Segurament, si s'explicita bé quin és el pla terapèutic, encara que sigui dolorós i difícil, doncs s'estalvien moltes angoixes, moltes trucades, moltes visites innecessàries, molts viatges del pacient a l'hospital empitjorant la seva situació, etc. En quant a la família és tot un calaix. El treball amb la família, que és una de les coses que des de la unitat docent de Medicina de Família sempre, o almenys aquests últims anys, estem
queixant-nos més de que s'està perdent, és un treball que s'està fent al llarg de tota la vida assistencial del pacient amb el contacte que té amb nosaltres. És una cosa molt informal i fins i tot, si mirem des del punt de vista científic, o si nosaltres expliquéssim aquesta experiència de lo que és el bagatge que nosaltres anem acumulant d'informació sobre la família d'aquell pacient al llarg de tota la longitudinalitat assistencial del contacte que tenim amb ell, doncs algú s'ho podria prendre com una cosa poc rigorosa, superficial, inútil. I en el fons nosaltres tampoc és que ho estiguem treballant com Déu mana. Sempre poso el mateix exemple des de fa alguns anys, des que tenim l'ECAP. Jo crec que si ara vaig als membres del meu equip, infermeres, metges, i dic, escolta, com es fa per fer el genograma a l'ECAP, una eina bàsica en atenció a la família, ningú ho sabria. Doncs perquè són coses que, fruit de l'excés de feina, de tasques, de diversificació, es van perdent. Però en etapes com la que és l'etapa d'enfrontament a la mort d'un pacient, són primordials. És important, això, catalogar el cicle vital de la família, i una cosa que és molt important és veure com és aquella família de flexible o de rígida. Això de la flexibilitat i la rigidesa tu ho valores de forma molt subjectiva i ho referencies a etapes històriques que tu has presenciat de la vida d'aquella família en la que han sigut capaços d'adaptar-se o no a un conflicte. Això tu ho saps. Perquè, vulguis que no, hi ha elements de la vida d'una parella, per exemple, que, encara que sigui una mica caricaturesc, doncs la infermera és com la monja i el metge és com el capellà del segle XXI, i això és una constatació. I llavors hi ha aspectes de lo que és la vida d'una relació entre dues persones, entre un matrimoni, per exemple, que possiblement no sàpiguin ni els fills d'aquella parella, però en canvi l'equip sanitari sí que ho sap. I això t'ajuda a poder veure com circulen les relacions dels diferents elements que estan propers al pacient en el moment crític i com tu pots jugar, forçar, donar protagonisme o no als diferents familiars o al diferent entorn que està al voltant d'aquella persona i utilitzar-los com a eina terapèutica. No oblidar la síndrome del cuidador. Aquesta sí que es pot mesurar i avaluar qualitativament bé. Vigilar amb l'aïllament, quan una persona està en el procés assistencial d'un pacient terminal, el que tendeix és a volcar-se molt a l'atenció d'aquella persona i de vegades oblida a altres membres de la família o oblida de continuar mantenint el contacte amb les xarxes socials o amb les exigències socials de les quals ha de continuar depenent després per subsistir com a sistema familiar. Això fa referència a cuidadors que han de deixar la feina, a membres de la família que tenen necessitats específiques i es queden relegats a segon o tercer pla degut a la presència d'una necessitat més imperiosa, que és la d'una persona que s'està morint. El nivell socioeconòmic, avui dia, penso que no cal redundar, era una cosa que passava molt superficialment, possiblement, en èpoques passades i que avui dia juga un paper molt important. La negació, la còlera, la por, en la negació, la còlera i la por ja enllacen amb el que serà després la pròpia por i la nostra pròpia còlera com a persones, com a professionals. I això és un conflicte difícil de manegar. He posat aquesta frase de manuals i d'articles. Doctora, nos gustaría que nos explicara alguna cosa del tratamiento. Y la respuesta es, bueno, lo que tenéis que hacer es lo que ya os he explicado en varias ocasiones. Intentar retornar el poder de lo que es la capacitat assistencial, tornar-lo a la família. És una manera d'estalviar-se conflictes, sempre i quan tu hagis assegurat d'alguna manera que existeix capacitat de la família, que el sistema familiar està suficientment íntegre per poder jugar aquest rol terapèutic de facilitador de cures i d'eina terapèutica en si. I finalment el professional. La veritat és que els equips d'atenció primària es treballin en entorns d'alta pressió, jo em penso que ja és algo
que serà així almenys fins que nosaltres ens jubilem, als 80... Penso que vam passar la dècada de l'any 90, de l'any 2000 al 2010 reivindicant els 10 minuts i més plantilla i tal. Jo penso que ara ja vam fer el que havíem de fer i ja no aconseguirem més, ens hem d'adaptar i ja està. I després una altra cosa del professional que també pot suposar conflicte, que és l'efecte de la trobada amb el pacient. Això segurament si hi ha aquí personal d'atenció primària s'hi haurà trobat. Aquell típic pacient que diu, bueno, jo vaig vindre i tenia una gamma GT de 78 i vostè em va dir que per aquesta gamma GT que no feia falta fer una ecografia. I resulta que jo després tenia una metàstasis al fetge d'un càncer de colon. Llavors, tu perds el pacient, o sigui, ja no el veus més des que li vas negar l'ecografia hepàtica, i si un dia va haver d'anar a l'hospital perquè tenia una melena, i al cap de 6 mesos te torna, després que han fracassat 2 tandes de quimio i 3 assajos, i llavors te truquen un dia i diu, miri, la Dolors està a casa perquè s'està morint. I te diu, vostè és el que em va negar l'ecografia perquè tenia una gamma GT de 78. L'efecte de la trobada amb el pacient és un conflicte. Hi ha una eina filosòfica psicològica molt pràctica, que és intentar que cada trobada amb les persones, amb els pacients, sigui nova, a nivell de sentiments. Evidentment, ja hem dit que és important el bagatge, és important la coneixença que tenim del pacient. Però és important intentar començar de zero a nivell de sentiments. És l'única manera que tu puguis obrir la porta a tenir una continuïtat o a continuar sent la persona que pugui fer alguna cosa per aquell malalt que està alguna cosa ressentit amb tu. La cultura i la religió pròpies també són un bagatge, a pesar que potser avui dia primem molt l'èxit professional i el ridículum i anar a moltes jornades i cursos i no veure pel·lícules, per exemple. Però, evidentment, la cultura i la religió pesen. I les experiències a les pròpies morts. Això, les experiències a les pròpies morts, cadascú se sap les seves. Jo la veritat és que quan deia al començament de tot que una font de conflicte arriba quan tu ets conscient que aquella persona es morirà, no pots ser realista amb el que suposa aquella realitat, que és que aquesta persona deixarà d'existir, fins que tu no has tingut experiències amb morts pròpies. I jo, la veritat, potser soc una persona, ja heu vist que molt madur no soc, si no, no em presentaria aquí amb aquesta samarreta i tot això. L'experiència més dura o l'experiència més real que he tingut amb la mort, de saber què és la mort, va ser la mort d'un company meu fa 5 anys i al cap de 2 anys la mort d'un altre amic. Les dues en circumstàncies que no m'hagués esperat mai. O sigui, un s'enfronta a les pròpies morts quan va atendre un pacient que s'ha de morir. I després, evidentment, hi haurà sentiments de derrota. Intento fer coses, no hi ha manera que les pugui fer, o he fet coses i no me n'he sortit, aquest pacient ha mort amb dolor o ha mort amb un sofriment que jo no havia planificat, no era el meu objectiu. Pots encoleritzar-te quan busques ajuda, quan busques suport, busques suport dins de l'equip, busques suport fora de l'equip, i por a que siguis un mal metge o una mala infermera, que siguis un fracassat professionalment. Són les dues i hauria d'anar acabant. Com que estava parlant molt des de l'àmbit subjectiu, he volgut aportar alguna cosa d'evidència, llavors suposo que tots heu llegit aquest article del Palliative Medicine del 2007, que és un estudi realitzat en GPs, que és l'equivalent a el que seríem nosaltres aquí, en un altre sistema de serveis sanitaris. I fixeu-vos que entre les coses en les quals s'està força d'acord, a part d'aquesta, que és un... segurament no ho veureu, però us baixeu l'article i llegiu, us ho explico una mica. En un 56-58% de casos, diuen que una de les coses que més han dificultat o que més conflicte han suposat en l'atenció al pacient i a la família és enfrontar-se
amb l'agenda oculta dels relatives, dels parents. És a dir, jo proposo això, jo vinc amb la meva infermera amb totes les maletes que hem de portar i totes les receptes i tota la nostra cultura i pos i tal, i anem encarats, però en canvi una de les coses que a mi em suposa més dificultats és saber realment els parents, la família, què és el que està volent i no ho expressa. I una altra vegada tornant a la família, el que m'ocasiona, el que ocasiona en aquest estudi més font de conflicte, de malestar als GPs, als metges de primària, és l'haver d'enfrontar-se en una situació, o l'haver de manegar una situació en la que hi ha discrepància entre el que l'equip sanitari voldria fer i el que la família voldria. I després ja, només és molt interessant, jo penso que val la pena llegir-lo. I després, doncs, sembla mentida com que encara hi ha un 83, un 84% que diuen que continuen trobant en el que és el procés assistencial, en palliative care, en atenció en medicina pal·liativa, problemes i traves en els procediments burocràtics entre les organitzacions. L'exemple típic és pacient que necessita oxigen domiciliari i ha de canviar de comunitat autònoma. I després, una altra cosa, i amb això ja acabo d'aquesta diapositiva, és que existeix cert nivell important de problemes en manejar tecnologia d'utilització domiciliària, la qual roba molt de temps, possiblement per falta d'habilitat, en aquest professional que ha d'instal·lar aquesta tecnologia domiciliària per atendre el pacient. I això, per mi és important i ho voldria afegir, aquesta ja me la salto, a el que deia abans. Què passa amb el PADES? La veritat és que el del PADES no gràcies és per mantenir la gent irritada i desperta. En aquest país la veritat és que la gent no s'irrita molt, però per això ho podem dir. Llavors, al final el PADES acaba sent un servei on tu derives al professional, per exemple, ho derives al traumatòleg, però no saps què passa moltes vegades. És un servei que du la seva pròpia agenda, amb la qual és difícil a vegades mantenir un engranatge. No estan clars els criteris de derivació ni com funciona l'atenció compartida. Llavors, això està molt ben explicat també en aquest article d'atenció primària, que està fet a Extremadura. La veritat és que d'aquest veig que no he portat tota la referència, i que, com que tot i que la ponència era de conflictes amb pacients i família, jo he ficat aquí el conflicte i he explicat una mica, o sigui, la distribució de rols, això és una font de conflicte. He trobat aquest article que la conclusió per mi és força interessant. El que acaba demostrant aquest article d'atenció primària, la referència sencera no l'he portat, però teniu aquí el localitzador web, doncs que el metge de família, estem veient ara també, nosaltres estem funcionant aquí al centre d'alta resolució, o sigui, tenim infermeres que són una mica més expertes en un tema com la gestió de casos. Per exemple, en el cas de metges, hi ha hagut metges que han anat a fer una mini-residència de cardiologia i són referents en cardiologia. Jo he anat a fer una mini-residència en ecografia i ara faig totes les ecografies que deriven els meus companys. En el tema de les cures pal·liatives, un esquema com aquest s'ha vist en estudis que podria funcionar. Els professionals d'atenció primària no tenen molt problema en manegar aquestes tècniques i que el que és l'equip de suport de cures, el que és el PADES a casa nostra, podria actuar més com a formador fent visites docents conjuntes amb l'equip d'atenció primària i en el que és la gestió dels casos més complexes. La veritat és que tot això són visions, per una banda, algo objectives. Heu vist que hi ha un pla de valoració del pacient i l'altre són coses subjectives sobre les quals cadascú pot tenir la seva opinió lliurement. Esperem que hagi servit que quedeu satisfets del que ha sigut la presència de l'atenció primària en aquesta jornada
I si convé ja sabeu que podeu tornar a comptar amb nosaltres quan vulgueu i evidentment aquí estem per donar suport i per felicitar-vos per la jornada. Les preguntes les respon després.